A principis de 1939, la Guerra Civil Espanyola ja estava decidida, decantant-se el triomf del costat dels sublevats franquistes. La por al nou règim va impulsar un èxode massiu de població republicana cap a França, fins que al maig de 1940 es produeix la invasió sobre França de tropes de l'exèrcit alemany, que sotmeten el país en poc menys d'un mes, degut a la inoperància defensiva francesa. Milers de republicans cauen en mans dels invasors nazis. La majoria van ser deportats al camp de concentració de Mauthausen, prop de Linz, Àustria. Milers de republicans van morir martiritzats, esgotats pel treball, carregant pedres i pujant-les per les tristament famoses 186 escales de la cantera de Mauthausen. Aquest documental pretén mostrar un dels testimonis dels republicans catalans que van viure a la seva pell la barbàrie nazi. Soc Antonio Roig Llivi, natural de Barcelona, nascut a l'any 1919. La situació de casa meva és una situació de gent treballadora. El meu pare té que treballar a la companyia de ferrocarril de Sarrià, de Terrassa i Sabadell, i la meva mare té que fer algunes coses de cosir, a màquina o el que sigui, per anar ajudant a poder anar sobrevivint. En aquestes condicions estic fent els estudis primaris a l'edat de 13 anys i mig, en el qual em posen a treballar en una oficina perquè estic preparat per estar en una oficina fent els treballs d'oficina d'aquella època i al mateix també vaig a una acadèmia per poder alcançar més coses. L'any 1936 i dintre del context de la República es produeix la sublevació militar que dona lloc a la Guerra Civil Espanyola. Al 38, l'Antoni és cridat a la lleva i s'incorpora a l'exèrcit republicà on ocuparà una plaça a Transmissions. Els franquistes entren a Catalunya i això provoca l'exili de molts republicans catalans. Aquests aconteixements es van precipitant o es van realitzant. Estem en aquest camp de refugiats, que al principi no hi havia res, i després un camp de refugiats, i així ens trobem ja que aquell mes de setembre de l'any 1939, on es declara la Segona Guerra Mundial. El grup d'espanyols on es troba l'Antoni és enviat a fortificar les províncies d'Alsàcia i Lorena. En poc temps, l'exèrcit alemany envaeix Polònia, Holanda, Bèlgica i França, intentant formar un gran imperi. Els alemanys volen repatriar aquests republicans, però el general Franco s'oposa no reconeixent-los com a espanyols. D'aquesta manera, és com l'Antoni entra en el camp de concentració de Mauthausen. Arribada al camp de Mauthausen, fem el mes de gener de l'any 41, que sortim d'un camp de presoners de guerra i amb tren. En aquest moment ens posen en aquests vagons en què portaven bestiar, ens posen unes 60 o 70 persones, ens donen un tros de pa i un tros de botifarra cuita i aigua i ens fiquen en aquell tren, un rato que vam estar no ho sé, però és un trajecte que nosaltres, el camp de presoners de guerra, està a prop d'Hannover, el camp 11B, a prop d'Hannover, i arribem a Mauthausen, un bon de matí. Nosaltres sí, no sabem on anem. Nosaltres creiem que anem a parar en algun lloc de treball, perquè ho veiem tot confós. Encara no podem veure ni podem entendre ben bé el que passa. Tot és una rapidesa de fets i coses, però això sí, quan arribem al camp de l'estació de Mauthausen, arriba aquell tren que estava conduït, segons sembla ser, per les forces de l'exèrcit alemany, però anàvem tancats amb aquells baldes que posaven aquells vagons. De moment que obren aquelles baldes, ens trobem que amb una quantitat de persones que ens esperen. Quan arribem, el primer que veiem són aquelles torres i aquella porta, així que entrem cap allí, van entrant per tongada, i al passar dintre ja al camp, el primer que veiem, i ens diuen que tenim que despullar-nos i deixar-ho tot a terra. Però el més grau del moment, d'aquell instant, és que nosaltres veiem unes persones
que són completament famèliques, que la constitució que tenen és d'esqueleto, que van amb un traje de ratlles, una gorra, i que amb uns desclops de fusta, i clar, que quan entrem ens demanen què és el que portem que els hi donem, perquè tot ens ho prendran. Però és que aquestes persones que ens parlen el castellà. Això és una desorientació per tot. En rapidesa, perquè les coses sempre són fetes en rapidesa amb aquestes persones que manen, ens despullem i anem a la dutxa. No hi ha ni sabó, no hi ha ni tovallola. I tal com surts, es donen un traje de ratlles, una camisa i un calçotet, un gorro i una sabata. I ens diuen cap a fora i un cop surts de fora t'envien a una barraca. Cada pres era destinat a una barraca determinada on se li donava un triangle blau amb una S que significava apatrit espanyol, Spanin, i un uniforme a ratlles negres i blanques on constava el número de pres determinat. La S identificativa l'havien de cosir a l'uniforme per tal de diferenciar-se de les altres races i nacionalitats. Aquelles barraques que eren unes condicions llargues, que estaven dividides i hi havia dos formes, una a un costat i una altra a l'altre, però sí hi havia una habitació, podem dir-ne, un tros, que faria 50 metres quadrats, i allí no hi havia lliteres. Tiraven tot de colxonetes a terra, i després hi havia una muntanya de mantes, t'agafaves una manta i agafaves el posto i ja no el trobessis. Aproximadament en aquell temps potser posarien un centenar o 120 persones a dormir en aquestes condicions. Un cop fora, tenies que esperar que es portessin a l'esmorzar, que l'esmorzar era un caso d'aigua també sense sucre ni sense cafè, sinó de xicora i aigua bullida, i llavors feien el recompte que no hagués faltat ningú durant la nit. El camp de Mataus era un camp bastant gran i de dia obrien molt tot aquell camp, donaven tota la volta a la cantera a les guàrdies vigilant. Però de nit quedava recollit de més per les barraques allà on es dormia i la cuina i de l'ús del camp. Difícilment podies fugar-te. Difícilment, perquè hi havia una gran alambrada elèctrica amb unes torretes que eren X metres cada torreta, amb una metralladora i grans focus per il·luminar bé l'alambrada. Era difícil, molt difícil, perquè si algú intentava voler-se fugar o voler-se suïcidar, quedava agafat amb aquell fil i no podia passar. Era difícilment. I llavors ja t'enviaven al grup de treball que es destinaven. Mataus, en aquest moment que vam entrar l'any 41, estava destinat a treballar amb una cantera de pedra. La cantera de pedra, que aproximadament hi anaven un miler i pico d'homes. I després tots els restos d'homes anaven a diferents grups de treball, que era fer carreteres, tallar llenya, descarregar vagons, en fi, una quantitat de feines que es feien per l'Estat, i una altra que d'aquelles privades que necessitaven gent per treballar a la indústria de guerra, venien a buscar gent per treballar a la indústria de guerra. Aquest era el que més es feia dintre el camp. Ells feien tot el que podien i totes les vegetacions que possible que poguessin fer contra nosaltres, perquè es veiés que ells eren els amos i eren la gent superior, que nosaltres estàvem considerats gent que no tenia dret de vida. Nosaltres estàvem considerats només podent treure tot el màxim al treball. O sigui que era un extermini en aquell moment, extermini per al treball. Amb això vam estar i vam tindre que aguantar totes aquelles coses que vam arribar a conèixer, vam tindre que aguantar aquell crematori que hi sortia una flama que mai la vam veure apagada, vam tindre que aguantar la quantitat de persones que van anar venint d'altres nacionalitats i tota la barbària que es feien amb uns i els altres i el que es feien a tu, i així vam arribar nosaltres els espanyols. Després de l'alliberació, molts espanyols que van poder sobreviure a Mauthausen van anar a parar a França, on els van atorgar la nacionalitat francesa, degut a la negativa del govern espanyol a acceptar-los com a fills de la seva terra. I des de llavors, des de l'any 48 que estic aquí a Espanya, i aquí a Espanya he tingut de defensar
d'una forma o d'una altra, treballant en diferents empreses, treballant per mi a compte després, i així hem anat defensant fins a la situació de que avui en dia pues, em trobo la meva dona, que em vaig quedar l'any 50, és morta, la meva filla, que era trastada mental, també va morir l'any 94.